I stood alone upon the platform in vain. The Puerto Ricans, they were playing this salsa in the rain. With open doors and manual locks and fast food. Relacionar medi ambient i salut. En els últims anys tots hem après que la qualitat de l'aire, de l'aigua, del sol i dels aliments està directament relacionats amb la qualitat de la nostra salut i de les nostres vides. Coneixem que l'augment de les al·lèrgies, de les malalties respiratòries, els casos del càncer, l'alteració dels sistemes hormonals i reproductius del nostre cos, així com la mort prematura, està en molts casos relacionats amb problemes ambientals. Like the Dead Sea, you told me I was like the Dead Sea. You'll never sink when you were with me. Oh, La desforestació és un procés de desaparició dels boscos i masses forestals, fonamentalment causa per l'activitat humana. Conseqüències de la deforestació. Una de les conseqüències importants de la desforestació fonamentalment provocada per la creació de nous espais agrícoles és que moltes vegades es realitzen en llocs que són fonamentals per al desenvolupament d'algunes espècies en perill d'extinció. you told me you were good at running away. Domestic life, it never suited you like a suitcase. You left with just the clothes on your back. Una de les majors preocupacions dels navegants que naveguen pel cap del Roser és la gran quantitat de greules i icebergs. Podríem dir que són grans masses de gel flotant, fet que poden produir col·lisions. La presència d'aquests és cada vegada major en aquestes zones a causa del fenomen escalfament global del planeta. El desgel o desglaç és la fusió de les neus i les geleres a conseqüència de l'augment de les temperatures a la primavera. El desgel allibera enormes volums d'aigua congelada durant l'hivern, grises i cabal dels rius, eventualment fins i tot provocant inundacions, sobretot si plou a la conca hidrogràfica del riu. Un altre motiu de gran preocupació és l'augment del nivell del mar. Aquest nivell està pujant entre 1 i 2 centímetres cada 10 anys i és provocat d'una banda per l'expansió de l'aigua quan s'escalfa i per l'altra pel desgel dels casquets polars. Es preveu que el nivell global del mar s'elevarà entre 1990 i 2100, segons el tercer informe d'avaluació del grup intergovernamental d'experts sobre el canvi climàtic. Una pujada d'aquesta consideració provocaria grans canvis en els litorals de tots els continents, ja que l'aigua ens inundarà. Per exemple, aquest fet seria més que suficient per inundar les grans ciutats de Londres i Nova York. També cal dir que aquest augment augmentaria la quantitat de greules, que, com hem dit abans, no són molt beneficioses per als vaixells. You're the message, I will heed it. Would you stay with me? Would you stay the night? Una botella de vidre en qualsevol forma pot tardar fins a 4.000 anys. Una pila, els seus components són altament contaminatoris i no es degrada. Oli d'un cotxe tampoc es degrada. Un tros de xicle mascat pot tardar fins a 5 anys. Un filtro d'una colilla entre uns i 2 anys. Me, oh Lord, I'm your dead sea. Oh, I'm like the Dead Sea. Nicest words you ever La contaminació és l'alteració de les propietats d'un medi generalment degut a l'acció humana directa o indirectament. Hi ha diferents tipus de contaminació, de l'aire, de l'aigua i del sol. També es classifiquen segons els efectes. Contaminació radioactiva, lumínica, visual i difusa. I totes aquestes afecten l'ésser humà. Algunes de les maneres d'evitar la contaminació són utilitzar transport públic, reciclar, fer desplaçaments a peu, desplaçaments curts a peu o en bici, evitar fumar, evitar la combustió de combustibles o utilitzar energia renovable. with open doors and manual locks and fast. Podríem dir que són grans masses I headed west, I was a man on the moon. Epa, You contaminants! lied to me, I needed the truth. Oh, I need somebody, I needed someone.